coses que vosaltres, els humans, no us creuríeu mai de la vida. He vist com atacaven naus incendiades més enllà d'Orió. He vist raigs C que brillen en la foscor de la porta de Tannhauser. Tots aquests moments segur que es perdran en el temps. Com llàgrimes en la pluja. És hora de morir. No sé per què em va salvar la vida. Potser en aquells últims moments s'estimava més la vida del que ho havia fet mai. No solament la seva, la vida de tots. La meva vida. L'únic que volia eren les mateixes respostes que tots busquem. D'on vinc? Cap on vaig? Quant de temps em queda? L'únic que podia fer era seure allà i veure com moria.